Això és de pell fina, un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència. Normalment, quan pensem en la realitat física que ens envolta, volia dir que assumim una expectativa gairebé inquebrantable de solidesa, oi? Totalment. Pensem en, l'arquitectura o l'enginyeria més bàsica. O sigui, si anem caminant descalços a mitjanit i ens donem un cop al peu contra la pota d'una taula... Uf, quin mal. I tant, aquella taula és innegablement allà. La seva existència sembla un fet completament objectiu, independent de qui la miri. Clar, és una visió absolutament binària i, a veure, en el fons, és molt reconfortant. Sí. Ens aferrem molt a aquesta idea que les coses són tangibles, que gaudeixen d'una existència autònoma, saps? Perquè si el món existeix al marge de la nostra ment, doncs vol dir que hi ha unes regles fixes, un escenari sòlid on podem moure'ns amb seguretat. Exacte. Però llavors obrim certs textos filosòfics monumentals i, literalment, en qüestió de pàgines, aquella taula tan sòlida comença a evaporar-se davant dels nostres ulls. Sí, es desfà per complet. I de sobte ens trobem mirant un paisatge existencial que podria ser, per ser sincers, una il·lusió colossal. Així que benvinguts a una nova immersió, una nova anàlisi a fons. Avui posarem sota el microscopi una obra magna del segle XIX. Quina obra, per cert? Déu-n'hi-do, sí. Parlem de El món com a voluntat i representació, d'Arthur Schopenhauer, basant-nos, clar, en la traducció i anàlisi de Pilar López de Santa Maria. I aviso des d'ara que l'objectiu no és fer un repàs acadèmic i àrid. No, gens ni mica. El propòsit aquí és desgranar uns conceptes que semblen molt densos a primera vista, però per descobrir-hi idees genuïnament fascinants. Idees que destrocen la nostra percepció quotidiana. Literalment. I ofereixen respostes molt sorprenents sobre l'origen del nostre patiment, la mecànica del desir i un poder molt alliberador, que és el de l'art i l'empatia. Exacte. Volem demostrar per què aquesta visió, que sovint carrega amb aquella etiqueta simplista de pessimista, que tothom diu, Schopenhauer, el pessimista, doncs conté en realitat claus reveladores per entendre qui som i la nostra recerca constant de sentit. I tant. Però abans de submergir-nos en l'arquitectura teòrica, jo trobo fascinant d'aturar-nos un moment en l'actitud de l'home darrere del llibre. L'actitud era... tela. Sí, hi ha una anècdota meravellosa, de l'any 1818. Tenim un Schopenhauer de 30 anys, pràcticament desconegut per a tothom. Un don ningú, pràcticament. Exacte. I envia el seu manuscrit a l'editor Brockhaus, acompanyat d'una carta. I en aquesta carta no demana disculpes, no té cap falsa modèstia, assegura directament que la seva obra és un sistema filosòfic completament nou. Nou de trinca. Que és fruit d'una sèrie de pensaments amb una coherència inèdita i vaticina. Atenció a això, que inspirarà centenars de llibres en el futur. Clar, i aquesta audàcia contrastava dramàticament amb la realitat, perquè l'editor, confiant en aquesta carta tan grandiloqüent, en va imprimir 800 exemplars. 800? Que van ser un fracàs absolut, un desastre de vendes. Sí, va trigar dècades a esgotar aquella primera edició. Ostres. Però a la llarga, el temps acabaria validant cada paraula d'aquella carta arrogant. Ell tenia raó. És molt fort. I aquesta actitud de mirar directament a l'abisme sense pestanyejar venia de molt lluny. L'any 1811, durant una conversa amb l'escriptor Wieland, un jove Schopenhauer ja li va dir que la vida és, literalment, un assumpte desagradable. Un assumpte desagradable. M'encanta. I que el seu propòsit vital seria dedicar-se a reflexionar sobre per què ho és. I Wieland li va contestar que havia triat el camí correcte. Aquest nivell d'arrogància intel·lectual em sembla fascinant. Sí, a mi em fa pensar inevitablement en, un desenvolupador de programari independent, oi? A veure... Sí, algun que treballa tot sol des d'un garatge i envia amb correu a les grans empreses tecnològiques dient «Escolteu, acabo de programar des de zero el sistema operatiu definitiu que deixarà obsolets tots els ordinadors del món». És una analogia molt bona.
Molt exacte. Però és que el més fort és que tota aquesta monumentalitat es basa en el que ell mateix anomena un únic pensament. Com pot sostenir-se tota una visió de l'univers en una sola idea fonamental? Doncs aquest pensament únic, que estructura literalment tota l'obra, es formula dient que el món és l'autoconeixement de la voluntat. Però, a veure, per entendre la potència d'aquest míssil filosòfic, has d'entendre contra qui disparava. Clar, el context. Exacte. Schopenhauer vivia en una època dominada per un optimisme racionalista, que ell trobava asfixiant. Estava envoltat de pensadors, i molt especialment Hegel, El seu gran enemic. el gran enemic. Doncs aquesta gent defensava que el món tenia un sentit històric, que la raó ho governava absolutament tot i que avançàvem inevitablement cap a la llibertat. I Schopenhauer odiava aquesta idea, profundament. Sí. Sé que considerava Hegel un xarlatan, literalment. Un xarlatà i com era? Un càliban intel·lectual. Mare meva, no es guardava cap insult, Cap ni un. O sigui, ell pensava que intentar justificar el món, dient que és racional o el millor dels mons possibles, era literalment un insult directe al patiment evident de les persones i dels animals. Clar. Llavors inverteix l'equació. Ell no parteix d'una raó divina que endreça les coses, no. Parteix del dolor, de la irracionalitat pura, de la negativitat més nua. Llavors, si volem entendre aquest pensament únic, suposo que el primer pas és qüestionar precisament la capa superficial de la vida, no? La percepció que tenim cada dia. Exactament. I aquí és on entra aquesta premissa tan contundent que obre la filosofia. El món és la meva representació. On l'objecte i el subjecte són inseparables. És a dir, no hi ha cap realitat flotant allà fora en el buit esperant ser descoberta. Tot el que coneixem només existeix perquè una ment ho està processant. I això és radical, perquè desmunta la idea tradicional de l'espai, el temps i la causalitat. Nosaltres solem pensar que l'univers és com una gran capsa, oi? L'espai... Sí, com un contenidor. Un contenidor on passen coses una rere l'altra, que seria el temps, empeses per lleis físiques, la causalitat. Doncs Schopenhauer argumenta que l'espai, el temps i la causalitat no són propietats de l'univers en absolut. Són filtres. Són filtres, exacte. Són lents estructurals de la nostra pròpia ment. O sigui, sense una ment que observi, no hi ha concepte d'abans i després, ni de dalt i de baix. És a dir, que la ment humana no és que vagi per l'univers descobrint lleis de la física, sinó que les imposa. Les imposa sobre un caos incomprensible, per poder-lo digerir, oi? Això mateix. I aquí hi ha una connexió directa amb el concepte hindú del vel de Maya. Aquella il·lusió que, per exemple, et fa caminar per un bosc, veure un acord de terra, i, per culpa de la teva por o estructura mental de supervivència, perceber-la com una serpent verinosa. És una imatge molt potent, aquesta del vel de Maya. Sí, i n'hi ha una altra, una analogia poètica del llibre molt cèlebre. La vida i els somnis no són coses diferents, sinó fulles d'un mateix llibre. Ah, sí, m'encanta. La lectura continuada i amb ordre seria allò que anomenem vida desperta, però obrir una pàgina a l'atzar desconnectada és un somni. Tot i que aquí és on el meu cervell fa un curtcircuit. A veure quin és l'obstacle. Doncs que si tot per exemple és una representació meva, com si portéssimos unes ulleres de realitat virtual que ens han enganxat al crani al néixer i no ens podem treure. Sí, bona imatge. Si és així, per què les regles són tan inflexibles? Vull dir, tornant a la pota de la taula del principi, si tot és el meu somni o la meva representació, per què no puc desitjar que la fusta es torni de cotó fluixa abans de donar-me el cop? Clar, clar. Per què la causalitat em fa tant de mal físic si només és un filtre de la meva ment? Bueno, aquesta és la gran barrera, oi? La barrera clàssica del pensament idealista. I la resposta de Schopenhauer pensà per definir què és exactament la matèria. Per a ell, la matèria no és una mena de substància inerta i màgica. La matèria és pura causalitat. Tota l'essència d'un objecte material consisteix només a actuar. Actuar. Com, exactament? Doncs una taula només és matèria perquè actua sobre el terra suportant un pes, actua sobre la llum, reflectint-la perquè tu la vegis, i actua sobre el teu peu oferint resistència espacial. Fora d'aquesta acció, d'aquesta causalitat, la matèria no és res. D'acord.
I com que el nostre enteniment humà funciona precisament processant causes i efectes, doncs les regles d'aquest joc virtual ens semblen absolutes. És un sistema tancat. Empíricament, la taula és 100% real i et trencarà el dit, però transcendentalment, filosòficament parlant, tot aquest teatre de causes i efectes només existeix dins les coordenades de qui ho percep. Val, ho entenc. O sigui, l'univers exterior és una matriu de causalitat implacable, però condicionada per nosaltres. La gran pregunta, llavors, és si estem atrapats darrere d'aquestes lents, condemnats a veure només aparència i ombres xineses. Com podem saber què som realment? Exacte. I hi ha sortida. Això. Hi ha alguna manera d'esquivar el vel de malla i tocar la realitat autèntica? Doncs aquí és on l'obra fa un gir de guió espectacular, perquè la sortida a aquest laberint no és mirar cap a fora, construint telescopis més grans, és mirar cap a dins. Ell afirma que tenim una porta del darrere, secreta, cap a l'essència de tot plegat, el nostre propi cos. M'agrada molt aquesta idea de la porta del darrere, perquè tenim, diguem-ne, un doble accés, oi? D'una banda, si em miro les mans o em miro al mirall, estic experimentant el meu cos com un objecte més, com la taula. Sí, sotmès a la gravetat i a l'espai. Exacte, com una representació física. Però el truc mestre, la clau de tot, és que també experimentes aquest mateix cos des de l'interior. I des de dins, tu no et perceps a través de l'espai i la causalitat, sinó d'una manera totalment immediata, crua, com a voluntat. Voluntat. Això mateix. Cada batec del teu cor, cada contracció de l'estómac quan tens gana, cada instint sexual o de fugida, no són idees abstractes, són manifestacions directes d'aquesta voluntat. I el pas audaç de Schopenhauer és afirmar que aquesta voluntat interior no és només biologia humana, és el motor irracional, sec i voraç que mou absolutament tot el cosmos. Ostres, això vol dir que la gravetat que fa caure una pedra no és una llei matemàtica freda i morta. No. Sinó que és la mateixa empenta cega que sent un animal salvatge quan té gana, o la força que fa que una arrel rebenti l'asfalt per créixer. Tota la natura és només aquesta voluntat desitjant d'existir. I en conseqüència d'això, arribem al moll de l'os de la seva diagnosi sobre la condició humana, el pèndol del patiment. Si el teixit fonamental de l'univers és una voluntat que només sap desitjar, doncs estem condemnats. Ja. Perquè desitjar implica, per definició, que et falta alguna cosa. Aquesta mancança ens genera angoixa, ens genera dolor, lluitem, patim, i, amb una mica de sort aconseguim satisfer el desig. I llavors, la lògica et diria que hauríem de ser feliços. Però la realitat és que en el mateix segon que aconseguim allò que creiem necessitar, caiem en un pou potser pitjor, l'avorriment. Exacte, el tedi. És gairebé còmic. A mi em fa pensar inevitablement en les dinàmiques d'avui dia, com l'addicció a fer scroll a les xarxes o les compres compulsives per internet, oi? Uf, totalment. Volem un producte amb una intensitat malaltissa. Sentim que la vida estarà incompleta sense ell. El comprem. El missatger pica a la porta. Obrim la caixa de cartó, ho tenim a les mans. I literalment 5 minuts després, la il·lusió s'ha esfumat. L'avorriment s'apodera de nosaltres i la voluntat torna a buscar el següent producte. És una roda sense frens, com la roda d'Ixió a la mitologia, i funciona precisament perquè aquesta voluntat, que en realitat és única i universal, està fragmentada. Fragmentada per culpa de les lents, oi? Clar, pel vel de malla, per l'espai i el temps. Això és el que genera l'egoisme fonamental humà. Com que estem tancats en el nostre cos, cadascú sent que és el centre absolut de l'univers. I per afirmar la nostra voluntat, la nostra gana, doncs no dubtem a trepitjar el veí. Ja. És la mateixa energia lluitant contra si mateixa i devorant-se sota diferents màscares. Allò que anomenem el mal i la tragèdia del món és només aquest autocanibalisme còsmic. Déu-n'hi-do. Però, a veure, si segueixo bé el fil, ja hauria d'haver una diferència substancial entre com un llop viu aquesta tragèdia i com la viu un humà, no? Els animals també pateixen, devoren i moren. Si tots som titells d'aquest mateix impuls sec, què canvia exactament amb nosaltres? Canvia l'eina amb la qual processem el món. Aquí s'introdueix una distinció vital entre l'enteniment i la raó. D'acord. Els animals tenen enteniment, que és la comprensió intuïtiva de l'espai i la causalitat.
O sigui, un gosset que està a la vora d'una taula alta no necessita calcular la velocitat de caiguda en fórmules. Clar. Mira cap avall i el seu enteniment li diu immediatament que si salta, s'estamparà. O un elefant que s'apropa a un pont de fusta suspiciós farà servir tot el pes de la trompa per tempejar la resistència abans de passar. La seva comprensió causal és perfecta, Però... està limitada al present, Exacte. a l'ara i aquí. La raó, en canvi, és l'exclusivitat humana. Ens permet abstreure, crear conceptes generals, desenvolupar llenguatge i viatjar mentalment. I aquí trobem una paradoxa que em sembla brillant. Perquè des de petits ens ensenyen que la raó és la nostra corona evolutiva, la llum que ens separa de les bèsties, oi? Però aquesta mateixa facultat que ens permet dissenyar catedrals és la que ens permet viure angoixats permanentment per un dimarts de la setmana que ve que encara ni existeix. I tant. Multipliquem el patiment projectant-lo. Sí, i a més, sorprenentment, tota aquesta teoria sobre l'entendiment animal i els conceptes serveix per explicar el riure. Això em va deixar boig. De totes les coses que podia explicar, Schopenhauer s'atura a descodificar la mecànica de l'humor. És que és una dissecció boníssima. La seva teoria diu que el riure esclata quan detectem una incongruència sobtada entre un concepte abstracte i rígid que teníem al cap i la realitat viva i desordenada que se suposa que hauria d'encaixar-hi. Els conceptes són com motlles perfectes, però el món real té les vores irregulars. Llavors, riure seria com... no el sé, com una petita victòria de l'enteniment pur davant l'arrogància de la raó abstracta. Ens fa gràcia veure fracassar la teoria. Podríem resumir-ho així, totalment. Ell posa la figura còmica del pedant. Imagina't un teòric absolut que vol aprendre a anar en bicicleta. En comptes de pujar-hi i fer servir l'enteniment intuïtiu? Es posa a estudiar? Sí, es tanca a llegir manuals de física. Calcula els angles, els vectors de força, la fricció... Es fa un mapa perfecte al cap. Però quan surt al carrer i puja a la bici intentant aplicar el teorema, s'estampa immediatament contra un fanal perquè no havia previst un petit forat a la vorera. És clar. Aquesta col·lisió estúpida entre la norma rígida i la realitat és la gènesi de l'humor. Riure és celebrar això. La vida real dient-li a la lògica. Escolta, no ets tan llista com et penses, i aquí manen els fets, no els llibres. És fantàstic. Però a veure, riure d'una caiguda està molt bé, però amb el panorama general que hem dibuixat, el balanç continua sent nefast. Bueno, és que és dur. És una màquina de desitjar i patir infinitament, i nosaltres a sobre ho anticipem amb l'angoixa de la raó. Arribats aquí? Hi ha alguna via d'escapament genuïna? Com s'apaga això? Sí, hi ha escletxes. S'ofereixen rutes per apagar l'incendi del desig. La primera és temporal i és a través de l'art. Però compte, no l'art com a entreteniment per passar l'estona. D'acord. Davant d'una gran obra d'art, una tragèdia grega, un quadre renaixentista, el nostre jo egoista, ple d'exigències, s'atura de cop. Deixem de mirar el món preguntant-nos què puc treure d'això per al meu benefici i ens convertim en miralls purs. O sigui, desconnectem la voluntat temporalment. Exacte. Només contemplem. I tot i que la tragèdia literària és el cim de l'art figuratiu perquè ens mostra la culpa de l'existència, hi ha un art que transcendeix totes les categories, que és la música. Aquí volia arribar jo, perquè s'afirma que la música no copia l'aparència del món, no imita la llum del sol ni res visual, és la còpia directa de la voluntat, l'expressió pura de l'univers en so. Però a mi em costa entendre el com d'això, perquè la música seria la veu de la voluntat cega. Pensem en una analogia amb la tecnologia. Les altres arts, l'escultura, l'arquitectura, serien com mirar la pantalla d'un videojoc, oi? Veus textures, edificis, l'aparència renderitzada. Sí. La música, en canvi, seria com llegir directament el codi font en verd i negre, abans que es convertissi en imàrties. És l'estructura matemàtica de l'emoció. I si analitzes com funciona mecànicament la música, replica milimètricament el pèndol del patiment. Com? Amb els acords, clara, que fa una melodia. Genera una progressió harmònica que crea tensió acústica. El teu cervell desitja desesperadament que l'acord es resolgui. Aquesta tensió és l'angoixa del desig, i quan l'orquestra finalment resol, sents pau. Però si no hi posen una altra dissonància, t'avorreixes. Exacte.
s'esvaneix ràpidament si no hi ha un nou conflicte per evitar el tedi. La música imita l'anatomia del nostre patiment. És la roda de l'existència feta so. Quina connexió més esclaridora. Però bueno, com deies, l'art és un bàlsam temporal. Quan els llums s'encenen, la voluntat tornem a tenir gana i enveja. Així doncs, quina és la solució definitiva? La solució final, la radical, és la compassió que condueix a l'ascetisme. Això arriba en un moment d'il·luminació on l'individu aconsegueix esquinçar el vel de Maya per sempre. Trencar la il·lusió? Sí. Comprèn profundament que la separació entre ell i els altres és una al·lucinació de l'espai. Adquireix la certesa que qui fa mal i qui rep el cop són la mateixa essència. El botxí i la víctima són la mateixa ànima torturant-se en la foscor. Però espera, un moment, aturem-nos aquí. Si arribem a aquesta conclusió i jo veig algú patir i entenc que som la mateixa voluntat, no converteix això la compassió en l'acte més extremadament egoista imaginable? Uf, bon punt. Vull dir, no l'ajudo per altruisme pur, sinó per evitar el meu propi dolor projectat en un altre jo. Tota la moral seria un instint de conservació ampliat, no? És un debat fantàstic i apunta a la medul·la del tema. Però la trampa d'aquest argument és que la idea mateixa d'egoisme pressuposa que hi ha un ego separat. L'egoisme necessita fronteres per defensar-se. Clar. El moment en què el vel s'esquinça, l'ego es desintegra del tot. No és que el teu ego engulleixi el cosmos i es preocupi per si mateix a una escala gegant. És que el sentit d'individualitat desapareix. Deixes de sentir allò em fa mal a mi i passes a sentir hi ha dolor al món. És una solidaritat mística. Totalment. I quan això passa, neix la seta. Aquesta persona ja no veu cap sentit a la lluita. Es nega a alimentar la màquina del desig i renuncia a la voluntat de viure. S'apaga per decisió pròpia. I al final del llibre és una poètica aterridora. Per a qui assoleix aquesta pau silenciada? Tot aquest univers nostre, amb les seves galàxies infinites, es converteix en un no-res absolut. Ostres, és com despertar d'un malson febril, oi? On estaves lluitant a mort contra un monstre d'ombres, suant i petint de debò, per adonar-te amb la llum de l'alba que el monstre era només el teu propi reflex a la finestra. Exacte, i que l'habitació sempre ha estat buida. Quin viatge més vertiginós. Hem anat des de l'engany de la nostra percepció de l'espai, fins a les catacumbes de la nostra pròpia biologia on habita aquesta voluntat irracional. Hem vist com oscil·lem entre l'angoixa i l'avorriment, i finalment hem trobat les sortides. L'anestèsia exquisita de l'art i la comprensió mística de la compassió. I tot això, sent el segle XIX, té una vigència brutal avui. Pensem-hi. En un món hiperconnectat, saturat de dades, on l'èxit és pur rendiment i la promesa constant de «compra això i seràs feliç», doncs comprendre la voluntat és l'antídot perfecte. Ens permet perdonar-nos a nosaltres mateixos, no? I tant. Ens fa veure que l'eterna insatisfacció, aquest buit que sents just després d'un gran triomf, no és que tu tinguis un problema psicològic greu, és, literalment, l'univers funcionant amb la configuració de fàbrica. O sigui que trobar la serenitat no és qüestió de córrer més ràpid en la roda de l'hàmster, sinó d'aprendre a baixar-ne, ni que sigui una estona. Això mateix. I justament això ens deixa amb una reflexió provocadora per tancar la sessió d'avui, tornant a la música com a veu crua de l'arquitectura de la realitat. Si pensem en aquells moments en què qui ens escolta o qualsevol de nosaltres està sol a casa, escoltant una peça només instrumental, sense paraules, sense conceptes lògics on agafar-se, i de sobte de manera gairebé inexplicable, els ulls se'ns omplen de llàgrimes. Potser la pròxima vegada que ens posem els auriculars i tanquem els ulls, podríem pensar que no estem només processant vibracions acústiques pel simple plaer estètic. Potser, només potser, estem accedint breument i sense filtres al codi fons secret de la nostra pròpia ànima. Quina imatge més preciosa. És un pensament meravellós per tancar l'anàlisi d'avui i deixar que el misteri continuï ressonant en nosaltres. Fins a la pròxima. Això és De pell fina. Un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència.